L'he vist! Aquí? L'he tornat a veure! Aquí? Fugia esporuguit perquè ha vingut el gat gris dels veïns. Has tornat a veure el gat? Sí i no. Com que sí i no? El que he vist ha sigut aquell nen del que et vaig parlar fa dies. Ja no te'n recordes? Duia una caputxa vermella i una barba llarga i blanca i portava un vestit com si fos un pijama de color vermell amb puntets blancs. Te'n recordes, oi? Ah, sí. Me'n vas parlar ja fa molt de temps. Sí, però és que ara l'he tornat a veure, corrent davant del gat gris dels veïns. Vols dir que no te l'has imaginat? Això ja m'ho vas dir l'altre dia, quan t'ho vaig explicar. Ja, però pot ser que ara te l'has tornat a inventar. Que no i que no. Doncs no, serà que no t'ho has inventat. Au, acaba't el got de llet, que aviat sortim per anar a veure els teus cosins. Agafen el cotxe petit i vermell i cap al poble a veure els bessons, que són tan iguals que no se sap quin és l'un i l'altre. L'Èrica els distingeix. L'un du el serrell cap aquí i l'altre cap allà. Mama, a veure si avui saps quin és en Dani i quin és en Max, si no t'equivoques, com sempre. Avui segur que no m'equivoco. Arriben al poble. Tot està molt bonic, molt verd i fa una mica més de fred que la ciutat. Els bessons, tan bon punt veuen el cotxe vermell de lluny que ve per la carretera, es posen molt contents i van a rebre l'Eli i l'Èrica. Que bé! Hola, Dani. No sóc el Dani és ell. Ai, sempre m'equivoco. Hola, Max. Que no, el Max és ell. Ja ho heu tornat a fer. Enredeu la vostra tieta. Els esperen 3 dies i 2 nits molt llargs i molt moguts. L'Eli i l'Èrica es quedaran a la casa de la muntanya tot el cap de setmana fins al dilluns al migdia després de dinar. Tenen 3 dies de festa, el dimarts han de tornar a l'escola. Els 3 nens desapareixen de cop. Ja hi som. Ni els veurem, aquests marrecs. Mentre les dues germanes parlen de les seves coses, els 3 nens van a l'habitació dels jocs i s'asseuen al terra. L'Èrica els explica que ha tornat a veure el nan de la caputxa vermella. En Max i en Dani es miren amb uns ulls grossos com unes taronges. Oh! Ah! Quina sort tens, Èrica. A nosaltres també ens agradaria veure el nan. No ho sé, pot ser que si el cridem vingui. Però tu saps com es diu? Com es diu? L'Èrica es queda pensativa i diu: No. Quina sort tens, Èrica. A nosaltres també ens agradaria veure el nan. Nens, el dinar és a punt. Obren la porta i surten de l'habitació. La casa fa una oloreta boníssima. Començarem a menjar amanida verda de fulles petites, mitjanes i grans. Després, llenties vermelles amb pollastre vermell i un postre de taronges tallades a rodanxes amb canyella per damunt. Quan han acabat de menjar, les mares els hi diuen que per què no aprofiten per anar a fer una migdiada o a llegir una miqueta i que després podran sortir a passejar pel bosc. Anem al bosc. Sí. Nens, veniu quan el sol faci les vostres ombres al doble de la vostra alçada, d'acord? Els bessons, que es coneixen molt bé el bosc, agafen el camí que va recte i ensumen les olors del verd de les fulles i la gespa, el marró dels troncs dels arbres i de la terra del camí, el blanc de les pedres que sempre hi ha escampades i van corrent i no es cansen mai. Al mig del bosc, apartat del camí, troben la cabana que fa un mes van construir el Max i el Dani. És una cabana que queda entre 4 arbres, no està dalt de l'arbre, sinó que ells van aprofitar a fer-la a peu del camí per posar-hi branquetes, amb porta i tot, que també està feta de branques llargues i tupides. A dins la caseta, feta pels bessons, hi han crescut petites flors liles que fan una bona olor indescriptible. Ara tornen a parlar del nan. En Max i en Dani s'imaginen el nan corrent al davant del gat gris. Els bessons diuen a la vegada: Ens agradaria tant veure el nan. L'Èrica proposa jugar al joc de les endevinalles, però després tenen ganes de jugar a cuit i amagar i surten de la caseta feta de branquillons. Quan en Max els ha trobat, l'Èrica, que s'amagava darrere el tronc d'un gran arbre, i el Dani, ajagut sota un munt de fullaraca, miren al terra i veuen que les seves ombres són quasi el doble de la seva alçada i corren cap a casa perquè els fa una mica de por la foscor. I la Hiram ja els havia dit que tornessin quan les seves ombres fossin el doble de la seva alçada. Abans d'arribar a casa, ja oloren la truita de patates que els han preparat la Hiram i l'Eli. Quan acaben de sopar,
S'asseuen tots 5 al sofà i l'Airam els explica un conte, però no el pot acabar perquè veu que a l'Èrica se li estan tancant els ulls i els bessons obren la boca a la vegada i fan un gran badall que fins i tot ressona com una oa. Això vol dir que tenen molta son. Els bessons i l'Èrica se'n van al llit, apaguen el llum i les mares els fan un parell de petons a cadascun, una a cada galta. Un parell de petons més dolços que la mel. Però quan els petits ja estan sols, de cop obren els ulls, no poden dormir i tenen ganes de seguir parlant. I de què? O més aviat d'aquí? Del nan, clar. El Max li torna a preguntar a l'Èrica pel nan que corre davant del gat gris, perquè ell no n'ha vist mai de nans que corren. L'Èrica obre el llum, agafa una llibreta que hi ha a la taula i un llapis i fa un dibuix del nan. Tots tres s'imaginen que el nan desesperat arriba corrent a la casa de la muntanya on són i els explica que té por del gat gris que el persegueix i li pregunten per què el gat gris el persegueix. I el nan diu perquè sé on s'amaga el tresor. Els tres nens diuen a la vegada: un tresor? Sí, un tresor que sé on és, però que només ho sé jo i sé que està en aquest bosc. Resulta que el tresor està dalt d'un arbre molt alt. Un arbre molt alt? I vosaltres em podríeu ajudar a agafar el tresor. Sí. Clar, és lluny aquest arbre? No, no està lluny. És a 1000 passos dels meus de la vostra casa. Potser demà, després d'esmorzar, el podem anar a buscar. Sí. Doncs bona nit i somieu en el que podem trobar demà. L'endemà, quan el sol que entra pels porticons de la finestra toca la cara del Max, obre els ulls i desperta a l'Èrica i en Dani. Miren si veuen el nan, però no el veuen enlloc. Miren si sota els llits i res, miren a dins de l'armari i res. És com si s'hagués fos. L'olor de les torrades amb oli els fa obrir del tot els ulls i per un moment, només per un petit moment, no se'n recorden del nan. Bon dia. Heu dormit bé? Heu somiat? Caram, ja porteu la roba de sortir. Que teniu pressa? Sí! Què vol dir que teniu pressa per sortir? O que heu somiat alguna cosa? L'Eli i l'Airam els hi fan un petó i els pregunten què han somiat i tots tres diuen: amb el nan. Amb el nan de l'Èrica? Qui és aquest nan? Ja t'ho explicaré després que hagin esmorzat. Ara concentreu-vos molt amb el que mengeu i feu a poc, que no sigui que us ennuegueu. On aneu tan de pressa? Al bosc. Doncs àpala, ja ens veurem a l'hora de dinar. Sou com un llampec. Quan els bessons i l'Èrica van de camí cap a la caseta feta de branquillons, de cop diuen: I el nan? sense ell no ho poden saber on és el tresor. Hola, sóc aquí. Has tornat a venir! Sí, sóc jo, el nan Raplam, així em dic. Ara ja em podreu cridar pel meu nom. Doncs a veure, el camí que hem d'agafar primer va cap a la dreta, després cap a l'esquerra, després una altra vegada cap a la dreta i una altra vegada cap a l'esquerra, i després hem d'agafar el camí de les pedres vermelles i les plantes altes, i després buscar 3 arbres que tenen el tronc molt alt i un bolet de color blau a sota. Un bolet de color blau? Mai n'he vist cap de color blau en aquest bosc. Jo tampoc. Sí, són uns bolets molt i molt especials, ja veureu. Comencen el camí i donen tantes giragonses sense trobar el que busquen que de sobte en Raplam diu: Em sembla que ens hem perdut, però no patiu. Tinc un GPS que ens ajudarà a trobar el primer arbre amb un bolet blau. De la butxaca dels seus pantalons, que sembla que siguin de pijama, treu un mòbil, GPS i posa: estem aquí. De cop, veu el camí que han d'agafar i després de fer unes quantes voltes, primer troben el camí amb les pedres vermelles i les plantes altes. Després un arbre molt alt amb un bolet blau a sota. Bolet, ens podries dir on s'amaga el tresor que venim a buscar? Primer heu de respondre a 3 preguntes i si les encerteu ja veureu què passarà. Quina és l'estació de l'any que fa més calor? L'estiu. Primera pregunta encertada.
Ara anem per a la segona. Quina és la part del món més mullada? El mar, clar. L'oceà. La pluja. Els llacs. Us heu de posar d'acord. Només hi ha una resposta. Teniu temps de pensar. És molt més fàcil que això. És l'essència de tot el que heu dit. Si falleu aquest cop, no us podreu quedar amb el tresor. Els 4 es posen en rotllana, s'agafen un amb l'altre i comencen a xiu-xiuejar. I al final diuen tots a la vegada. Una gota d'aigua. Encertada la segona pregunta. Us ha anat ben poc. I ara la tercera i la més difícil. Quin és el fenomen que no es veu però que es sent i que a vegades és fluixet i a vegades és tan fort que arrenca arbres? El El vent. vent. L'heu encertat. El tresor és a la punta de tot del meu arbre. Molt a poc, cadascun posa un peu al damunt del capell del bolet blau, com el cel que la posta de sol i com si fos un encanteri. El capell del bolet es va fent gran i més gran i tan gran que els hi diu: Ara ja podeu posar l'altre peu. Veieu, és com una plataforma. I ara asseieu-vos i espereu que pujareu com si fos un ascensor. En Replam s'agafa de la punta de l'arbre i en el tronc hi veu un forat, que sembla la casa d'algun animaló, d'un mussol o d'un ocell, però res d'això, és l'amagatall del tresor. En Replam posa la mà al forat i molt curosament treu el tresor. Un llibre? Un llibre? Sí, però mireu-lo bé. El llibre és preciós. Té la coberta daurada. Doncs ja veureu el que hi ha dins. No es pot obrir. Espereu que hem de baixar i us explico alguna cosa més. Amb un saltiró, l'un darrere l'altre surten del capell del bolet, que es va fent petitet, fins a arribar a ser petit com els bolets normals. I ara què ens has explicat del llibre? Aquest llibre el podreu obrir quan el sol es pongui, només quan el sol es pongui. Adeu, bolet. Adeu i gràcies per ajudar-nos. Tots 4, contents, van desfent el camí per on han arribat i quan estan al camí de les pedres vermelles i les plantes altes, es troben a les mares, l'Eli i l'Airam. D'on veniu amb aquesta cara? Sembla que hagueu vist un bolet gegant. L'Èrica s'ennuega i tos, no sap què dir, i mira en Replam i pensa: em sembla que no poden veure en Replam. En Replam es posa el dit als llavis com dient: no digueu res de mi, però elles no em poden veure. El llibre l'ha amagat a sota el seu jersei vermell amb puntets blancs. Anem a casa corrents, que hem de fer moltes coses. Doncs llegir llibres. Caram, ara sí que teniu ganes de llegir? Que bé, ens agraden molt els nens i les nenes que llegeixen. Mira, la porta està oberta i si voleu podeu veure una mica de la llimonada que ens ha preparat la tieta Eli. L'Èrica se'l mira i pregunta: Com és que la mare i la tieta no t'han vist? Només em poden veure els nens i les nenes fins a 15 anys. Després sóc invisible. Oh! Entre xerrera i xerrera, senten com l'Eli i l'Airam entren a casa. Ja tenen el dinar preparat i avisen els nens. Us l'heu beguda tota? Sí que us ha agradat. Però, moment, aquí hi ha 4 gots, 3 de normals i un de petit. Que li heu donat de veure un ocellet? Es fa un silenci llarg i de cop en Max diu: Sí, li hem donat a veure a un nan que ens hem imaginat. Clar, és el nan que ha vist l'Èrica, que anava corrent davant del gat gris dels veïns.
Els nens miren en Replam i fa que no amb el cap, que segur que ni l'Eli ni l'Airam el poden veure. Què us passa? Esteu molt estranys avui. El dia va passant més a poc del que voldrien els nens i el nan, ja que tenen ganes que es faci fosc per obrir el llibre. Després de sopar i amb la panxa plena, els 3 nens diuen que volen anar a dormir. A dormir? Tan aviat? Sí, és que estem cansats. Però potser llegirem un llibre. Es miren tots 3. En Replam torna a posar-se el dit als llavis dient-los que no expliquin res més. Bé, bona nit, mama. Bona nit, tieta. Caram, aquests nens em sembla que no han parat de córrer i ballar. Fins i tot han pujat als arbres. Has vist el serrell dels bessons? Sembla que portin gomina i se'ls hagin pentinat cap amunt. Un cop a l'habitació, els nens tanquen la porta. No sigui cas que els sentin parlar amb en Replam. Va, obre el llibre. El sol ja s'ha post i ara ja el podem obrir i fullejar. Ara ho faig. Tots 3 nens estan molt concentrats mentre en Replam intenta obrir el llibre. Li costa una mica, però de sobte el llum es pot separar i miren a la primera plana que diu: Llibre de totes les preguntes, escrit per tots els homes i les dones de tots els temps. Qui llegeixi aquest llibre podrà saber més i més i més del món i quan l'acabi podrà escriure més preguntes. En Replam comença a llegir el llibre. Tots són preguntes. Les preguntes són tan interessants que als nens els hi venen imatges i més imatges i de sobte veuen com estan aprenent moltes coses a la vegada i que a cada pàgina tenen ganes de saber-ne més. Senten unes passes que pugen les escales. La tieta i la mama. Però a veure, no heu dit que us posàveu a llegir? Sí, un llibre. Quin llibre? Sí, el llibre de les preguntes. El llibre de què? El llibre de les preguntes? Ara ja se'ls havia escapat i ja només diuen la veritat. En Replam es posa les mans al cap. Ja veu que això no té volta de tornada, que ara els nens ho explicaran tot a les mares. Havia de ser un secret, però a vegades els secrets tenen aquestes coses que al final s'expliquen. Les mares estan molt curioses per saber més d'aquest llibre. L'Eli i l'Airam de petitetes els agradava molt i ara encara de llegir llibres i s'inventaven nous llibres i els dibuixaven. Ara els seus fills i filla també llegeixen llibres. Va, expliqueu-nos més sobre aquest llibre de les preguntes. No, si ens l'hem inventat. Bé, però em sembla molt interessant. Un llibre només amb preguntes. Ha de ser curiós això de fer preguntes. De cop, l'Eli veu una cosa que brilla a sota el llit d'en Dani. Què hi teniu amagat a sota el llit? Res, mama. Què vols que amaguem? Doncs jo veig una cosa que brilla. Ho veus tu també, Airam? Ara que ho dius, hi ha un resplendor molt estrany, una llum com molt forta i molt daurada. De cop i volta, sense que els bessons ni l'Èrica ho puguin parar, l'Eli s'ajup i agafa el llibre de les mans del nan. El nan Replam posa resistència. L'Eli diu: Caram, amb aquest llibre, no puc agafar-lo. Sembla com si algú estés estirant de l'altre costat. Airam, ajuda'm a agafar-lo. L'Airam agafa a l'Eli per la cintura i l'Eli agafa el llibre empenyent fort cap enrere per treure el llibre i al final ho aconsegueixen. Han estirat tant i tan fort que es cauen les dues de cul a terra sense fer-se mal i els 3 nens es posen a riure perquè sembla que les mares també tenen moltes ganes de jugar. Els nens es miren dient: ens han descobert. Miren el nan Replam i és com si li diguessin: però tu encara no, i ara què fem? Tot això ho diuen sense parlar. L'Airam mira el llibre, l'obre i comença a llegir-lo en veu alta. Tot són preguntes, les preguntes de sempre i més i més i més, totes acaben amb un interrogant. Fullegen el llibre, els bessons i l'Èrica posen els caps molt junts per llegir-lo al costat de les mares i després en Replam s'asseu al mig de tothom, traient els seus ulls petits i eixerits i també llegeix. Passa una hora, una altra i una altra. No se n'adonen que el temps va passant. Són les 10, les 11, les 12 i es fa la 1 de la matinada i les 2 i les 3 i ningú té ganes d'anar a dormir. De cop l'Eli diu: Ah! I aquest qui és? Aquest sóc jo. Tots es queden parats. Ja l'han descobert. Com ha sigut? Sí, sóc el nan Replam, el que l'Eri diu que sóc imaginat. Ho veus, mama? Ho veus com no me l'he imaginat? Sí, tens raó. Com és que podeu veure el nan Replam? El nan ens ha dit que no els podem veure la gent més gran de 15 anys. Mama, tu tens més de 15 anys, oi? Una mica més de 15 anys. I com és que t'han pogut veure, Replam? Mireu,
Les vostres mares han sigut petites, i també han pujat arbres i han corregut com vosaltres, i han jugat a fet i amagar, i elles encara tenen curiositat, molta curiositat, i és per això que, com que els agrada tant el llibre de les preguntes, m'han pogut veure. L'Èrica, en Max i en Dani miren a les mares amb admiració. Que bé tenir unes mares que tenen curiositat. La Iram i l'Eli es miren els bessons, el nan i a l'Èrica i els diuen: Bé, i ara que són ja les 4 de la matinada, podríem anar a dormir? Que demà a l'esmorzar el farem a l'hora de dinar i després l'Eli i l'Èrica se n'han de tornar cap a casa. Però podem fer una cosa. Podem anar a dormir pensant en les preguntes que voleu escriure al llibre de les preguntes. Doncs sí. I tant que sí. Jo també ho penso així. L'Èrica es posa al llit dels llençols de color blau, en Max al llit dels llençols de color groc i en Dani al llit dels llençols de color fúcsia. I el nan replam. El nan es queda a la catifa. I l'Eli li posa una manta verda al damunt i en replam s'encongeix de satisfacció. La Iram se'n va a l'habitació de color rosa i l'Eli a la de color blanc, de ratlles vermelles. La casa es queda silenciosa, són les 4 de la matinada, tothom està dormint. Tothom? Se senten unes passes molt petitetes, d'algú que no vol fer soroll, algú o alguna cosa que està al jardí de la casa. La Iram ha tancat amb clau la porta de l'entrada. I amb les seves potetes del davant rasca la porta. No pot entrar.